Ara a Santa Bàrbara tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. El director d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural a les Terres de l'Ebre, Jesús Gómez, ha reconegut que els problemes per la presència de senglars a les finques de conreu s'han agreujat en els últims anys. De fet, ha apuntat que estan en contacte amb les societats de caçadors, els sindicats i les cooperatives, però que hi ha hagut un dèficit de comunicació amb els pagesos de la Fatarella. Tenim un problema enguany. L'arrosseguem d'aquests últims anys. El porc senglar fa temps que se reprodueix molt bé. No ha tingut últimament cap problema com havien tingut, per exemple, el conill, que havien tingut alguns problemes de malalties, el porc senglar no l'ha tingut. I en això se li afegeix que hi ha sequera, per tant, dalt a les muntanyes no troba aigua, no troba tant de menjar i baixa també cap a les zones de conreu. No? Llavors, les societats de caçadors, nosaltres estem en contacte amb ells, les societats, perquè puguem abordar els llocs on van a caçar per evitar danys. També estem sempre en contacte amb els sindicats i estem en contacte també amb totes aquelles cooperatives que ho consideren. És veritat que en la Fatarella tenim un dèficit de comunicació. Nosaltres també sabem que la gent de la Fatarella està patint. Han proposat també de poder fer-ne alguna reunió de coordinació perquè no l'hem aconseguit. De fet, la cooperativa de la Fatarella ha presentat una queixa davant de la Sindicatura de Greuges després dels danys que els senglars han provocat als avellaners. Gómez ha assenyalat que cal una millor coordinació i ha confirmat l'ús de gàbies allà on és més difícil caçar, o en aquells llocs en què les batudes no són suficients. Nosaltres, paral·lelament, també tenim un pla de xoc per a ficar gàbies en zones on és més difícil caçar, perquè això està a prop de carreteres, és a dir, allí nosaltres el que fem és treballar en gàbies per a porcs senglars que funcionen bastant bé, però és veritat que l'acció forta, l'acció important la fan els caçadors. Aquí també nosaltres estem en coordinació amb ells, aquí també nosaltres promocionem o afavorim que puguem fer batudes en els llocs on tenim danys. Sí, bueno, les gàbies ja les tenim, ne teníem 4, n'arriben 10, i torno a insistir. Jo penso que aquí lo important és la màxima comunicació, la màxima coordinació, la màxima capacitat de que aquesta comunicació arribi en temps i en forma, perquè és també la millor manera de que també les societats de caçadors puguen dirigir molt les seues batudes. D'altra banda, Gómez ha constatat que a les Terres de l'Ebre ja s'han atorgat unes 6.000 autoritzacions per cremar restes vegetals a les finques, unes tramitacions que han de verificar-se una per una, atenent a criteris fitosanitaris, ja que fins al gener del 2023 no es derogarà l'article de la llei estatal que prohibeix la crema de rama. N'hem tocat al voltant de les 6.000 peticions. 6.000 peticions que totes una a una s'han de verificar, totes una a una tenen un tràmit que porta 3 unitats, és a dir, de l'oficina comarcal comprova que estigui bé, el servei de sanitat vegetal comprova que la plaga que s'ha demanat sigui correcta i després el servei de boscos és qui signa l'autorització que li torna a enviar a l'oficina comarcal perquè comuniqui. Per tant, el tràmit és complex perquè també jurídicament cal que que doni molta seguretat jurídica a tot el que està passant, és a dir, al compliment de la llei. Tenim ja exemples a 3 comunitats autònomes de denúncies perquè això no ha estat ben fet, per tant, cal que tot estigui molt ben fet perquè tothom sàpiga que jurídicament això és correcte, i és veritat, ens genera feina, i és veritat que la gent també pensa, ostres, però si jo abans anava, ho dia, ja cremava, i ara resulta que he de fer 3 papers o un paper. Bueno, és on estem i és el que tu dius, és el mentrestant, a veure si som capaços de que a partir del gener tornar a la situació que teníem a la primavera.